I ja fa uns anys que vaig perdre el meu fill Joan. Jo tenia la necessitat de parlar del meu fill i compartir amb ells, amb els companys de grup, que allò m'anava bé. Això em van ajudar a anar a tirar endavant. Estic més serena, porto el meu fill a dintre meu, sempre el porto amb mi. Hi ha dies que plores, hi ha dies que rius. He pogut parlar de tot el que jo tenia dintre meu i que no sabia on treure-ho.